Bon dia, conillets! Bon dia, elefants! Doncs bé, és l'hora del conte, així que anem a escoltar, ¿vale? Lo primer de tot que anem a fer és estar en silenci, anem a escoltar, per això és molt important estar assegudets de manera que puguem veure'm, ¿vale? I una altra cosa, la boca. Quin conte serà? Diu, els quatre... Tornem. Els quatre músics. Els quatre músics? Mirem el dibuix. Anem a veure el dibuix. Què hi ha? Què hi ha? No vaig a dir-ho jo, eh? Observem. Primer. Hi ha un burro, un gos, instruments musicals i un gall. I hi ha un gall. Doncs bé, anem a contar el conte. La primera pàgina. I torna a dir. Anem a llegir junts. Els quatre músics. Esteu preparats? Vinga. I diu així. Espereu que me pica. N'hi havia una vegada... Què n'hi havia? Un burret que era molt vell. Tan vell, que no tenia forces. Oi, pobret, era molt vellet. I no podia quasi treballar. I sabeu el que va fer l'amo? L'amo, que era molt roïn i molt cruel, li va dir: «Ja, vés-te'n d'ací. Vés-te'n d'ací, que ja no te'n vull per res, que ja no servisses per res». Penseu que per ser vellet ja no servís per a res? De veres penseu això? I el pobre plorava. Tota la meua vida treballant. I ara que sóc vell només em peguen i em criden. Penseu que això és just? Ai, pobre. Amb el cor ple de tristesa, va decidir anar-se'n de casa. Pobret, i va estar per ahí uns dies. Però al cap dels dies se'n va trobar amb un pobre gos. Uau, uau, com diuen els gossos? Uau, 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 uau. Que també estava plorant. El meu amo tampoc me'n vol. Què serà de mi? Què serà de mi? I allà estaven el gos i el burret. Pobrets, què penseu d'això? Això és la primera part. Anem a pensar que el burro o l'asne i el gos, per ser vellets, ja no serveixen per res? Què només servim la gent jove? Què només sirven els xiquets o els pares o les mares que són joves? Què pensem? Així el deixe, que un altre dia tornaré. Adeu.